tots els moments més emocionants, o els moments, diguem, d'una emoció més intensa, corresponen a moments musicals, a moments de les actuacions. Clar, i ara així, súbito, de bote pronto, em venen al cap, doncs, per exemple, a Kitesh, a la ciutat invisible de Kitesh, la pregària abans de que els tàtars ataquin i matin la població de la ciutat, doncs la part coral, que amb aquella posta macera de Txernyà que ho feia tan bonic, amb els vels blancs, que es posaven els vels blancs al cap, era un moment d'altíssima emoció que havies de contenir-te. Però és clar, també la meva feina és fer que s'emocionin a la sala, no pas... nosaltres a vegades hem d'intentar tenir el cap fred per no perdre el nord, però aquest fora un dels moments emocionants. Recordo també, i coincideix amb una altra part coral també, el Kroll Roger, l'inici, just l'inici del rei Roger, també amb una part coral, amb el cor intern, alternant amb el cor de nen, just al principi, que és una pregària, que també era un moment d'una vibració intensíssima, i evidentment recordo moltíssima emoció també al final del cicle de la tetralogia, que coincideix amb el final del Capvespre dels Déus, quan la Irene Théorin doncs, passava davant per fer l'immolació de Brunhilde. Era un moment d'altíssima emoció i molt vibrant.